Doncs veient les previsions que s'agrupaven amb les persones que tenen la segona residència a la nostra població, vam actuar junt amb la policia local, amb el seu bon criteri, de tallar totes les entrades possibles i sortides que hi havia a la població. Totes ha sigut impossible perquè n'hi ha moltes, però penso que ha anat prou bé. Sí, bé, el total de denúncies des de divendres, dissabte, diumenge, ha sigut de 121 denúncies, totes elles per incomplir les restriccions que marca el decret que instala l'estat d'alarma. Després d'estudiar totes aquestes propostes de sancions, el que hem detectat és que més del 50, quasi el 60% d'infraccions les van fer veïns d'aquí de Cubelles. Després també un gran nombre de veïns de Cunit, Calafell i Vilanova i la Geltrú. I després un petit grup de, no arriba al 13%, sinó un 12,5% de subers de gent de fora, de Barcelona i d'altres poblacions. Això el que ens indica és que la majoria d'infractors o presumptes infractors són veïns de Cubelles i després veïns de poblacions molt properes que venen al nostre municipi a fer diverses compres, la majoria. Bé, la majoria d'elles al·leguen que han d'anar a comprar i ho fan acompanyant el seu home, la seva dona o qualsevol altre familiar. Se'ls informa que està prohibit, que els desplaçaments a via pública, si no és acompanyant a un major dependent o un menor o alguna persona discapacitada, s'han de fer de forma individual i llavors s'al·leguen això, que no ho sabien i hem detectat sobretot aquesta incidència en anar a fer compres en parella. No és només l'única infracció que detectem, també detectem persones que surten a passejar el seu animal de companyia, normalment gossos, i ens el trobem, per exemple, a la platja fent un tomb amb el gos i també són accions que... Hem detectat alguna reincidència, sí. Hi ha persones que potser ja porten dos o alguna denúncia més o alguna proposta de sanció més, però normalment les persones a les que sanciona és per primera vegada, almenys aquí a Cubelles. Alguna d'elles ja s'ha manifestat que venien per carretera o venien d'algun desplaçament de la seva feina o d'algun altre lloc i ja s'havien aturat a algun altre control i els havien sancionat, però aquí a Cubelles reincidències s'han detectat, però no en un nombre que sigui alarmant. Bé, jo no soc coneixedora que ens hagin trucat els Mossos o s'hagin posat en contacte amb nosaltres, no sé si s'ha posat en contacte amb ell, potser sí, perquè això potser és més tema de la policia, no? El que jo sé que he pogut parlar és amb altres alcaldes, com el de Calafell i el de l'alcaldessa de Cunit, quan es va posar en marxa aquest dispositiu d'anar una mica amb PAC, per fer aquestes tallades cada setmana, per previndre una mica aquestes entrades a la nostra població de les persones que tenen segon habitatge, la segona residència. El que ens sobta molt és que el 60% quasi més de les sancions siguin posades als covellencs. Pensava que estàvem més conscienciats d'això, que és que tots tenim ganes de sortir, però que una persona vagi a treure 3 vegades l'autobús en vez d'una i, com ha dit l'inspector, que són incidents, em sobta una mica i m'entristeix també, perquè amb aquest dispositiu el que es tractava és d'evitar que tinguessin les persones, com he dit abans, segona residència. I ha sigut el mínim, és un 12% aquest percentatge. Però bé, fem una crida des d'aquí i dir que ens conscienciem més els covellencs, no sortir tant de casa perquè ens perjudiquem nosaltres mateixos, les multes les posem nosaltres. Llavors, com que no té gaire sentit no tallar la carretera i tenir més patrulles al carrer i tallar els accessos perquè això és pels altres, no per nosaltres mateixos. Bé, nosaltres la recomanació que podem fer amb aquest tipus de nois o noies i els seus pares o familiars que s'acompanyen a la via pública és que surtin, evidentment. Han de seguir les indicacions que rebin per part del personal sanitari. Si la recomanació és que han de sortir per evitar situacions que empitjorin la seva salut, doncs que ho facin tranquil·lament. Sí que és cert que hem detectat que hi ha veïns que truquen per
alertar que hi ha una mare amb un nen passejant pel passeig marítim, per exemple, o per la platja, i nosaltres ens adrecem, preguntem, i quan detectem i ens informen que pateix algun tipus d'enfermetat o algun tipus de trastorn que li permet o que, de fet, els recomanen que surtin a via pública, doncs nosaltres no s'hi posem cap impediment. L'únic que sí que els recomanem és que portin algun tipus de justificant del seu metge per poder acreditar aquesta situació. Només això. Jo, a nivell intern, puc afirmar que la nostra plantilla de la policia local està responent al 200%, o sigui, tenim unes dades, un nivell d'efectivitat que quasi es podria comparar amb cossos molt més grans que no pas el nostre. Nosaltres mirem les dades. Tu preguntaves abans de tenir dades d'altres poblacions. Doncs, evidentment, nosaltres fem reunions també per videoconferència amb d'altres prefectures de policia local de la comarca, fem una reunió setmanal amb totes les policies locals i els responsables de Mossos d'Esquadra de la regió policial metropolitana sud, i us puc afirmar que la nostra plantilla està treballant al 200%. Fem controls durant 24 hores, estem fent un número de sancions molt elevat, comparable amb plantilles de 2 o 3 vegades als nostres agents. Això a nivell intern. I a nivell extern, jo aquí al meu despatx tinc una taula plena de material, mascaretes, guants, hidrogel, tot, o la majoria d'ell, a banda del que ens ha facilitat el propi Ajuntament, donat per personal, persones privades, empreses, qualsevol particular que tenia en el seu domicili o en la seva petita empresa algun tipus de material d'aquest estil, ha vingut aquí a comissaria i ens ha donat aquest material sense demanar res a canvi. Això, evidentment, reconforta, no? Veure com passem pels diferents carrers del nostre municipi, la gent surt a aplaudir a les patrulles quan passem a les 8 de la tarda amb els prioritaris i les sirenes en marxa, o veure com responen els nens i les seves famílies quan anem a felicitar el seu aniversari. Doncs tot això crec que s'ha de posar en valor, crec que a tots ens toca, i de positiu hi ha molt per extreure d'aquesta difícil situació, segur. Per banda de la policia local, excel·lent. No hi ha ni un missatge negatiu, però per les xarxes també ho fan públic i m'ho fan arribar personalment. Mai havia estat aquest col·lectiu tan ben vist, jo m'imagino que elles també són altres pobles, perquè estan molt involucrats en aquesta situació i són molt conscients del que passen les famílies dins de les seves cases, i només aquest pretén de passar la nit a partir de les 8, pels carrers, amb ells els dona temps, o en aquests moments que tenen de marxa, és que ja ho esperen, i això és una cosa molt important. I això fa que la policia també se senti estimada i valorada, i és el que en aquests moments són els que estan donant el 100%, a part del personal sanitari, que no tenim aquí a l'hospital, però ho tenim molt a prop, però la policia local està donant tot el que pot i més. És un bon missatge, tant per la policia com per part de la ciutat. Bé, la veritat és que a mi se m'oblida agrair a totes les persones que ens estan ajudant. O sigui, tu em preguntes i sí, tens tota la raó, no? Nosaltres ja des de fa setmanes estàvem mirant a veure com podíem desinfectar els vehicles no només de la policia local, sinó de la resta de la flota de l'Ajuntament, brigada i neteja, per exemple. Vam contactar amb alguna empresa i, evidentment, ens venien a fer la desinfecció dels vehicles, però clar, no era una cosa diària, sinó que era setmanalment, i hi havia bastants espais de temps que els vehicles estaven sense desinfectar, i vam contactar amb l'empresa de lloguer d'autocaravanes, Rockford, que està aquí a l'entrada de Cubelles, per la banda de Cunit, aquí a la C31, i el seu gerent ens va oferir un canó d'ozó que fan servir ells per desinfectar les autocaravanes que lloguen, i el tenim aquí des del mateix dia que ens el va oferir, i nosaltres l'estem fent servir pràcticament cada torn de treball per desinfectar els vehicles. Són coses que ens ofereixen diferents veïns o empreses que ens venen molt bé, perquè no deixen de ser treballadors i molts dels nostres agents es preocupen, i evidentment jo també
per tenir desinfectat el nostre material de treball i gràcies a aquesta empresa podem tenir els vehicles pràcticament cada dia desinfectats després de cada torn. Tenim dos agents, un que va estar de baixa abans d'entrar a l'estat d'alarma. Sembla ser que patia una malaltia semblant al coronavirus, no confirmat ni molt menys, ara ja està d'alta. I després també tenim un altre agent que està a l'espera que li facin el test. Té símptomes que podrien ser compatibles o no, o sigui, els facultatius tampoc no ho tenen gaire clar i estem a l'espera que entre avui i demà li puguin fer el test per determinar si està infectada o no està infectada del Covid-19. La resta de la plantilla està operativa, hi ha baixes que són anteriors a tot aquest episodi i tota la plantilla disponible per venir en qualsevol moment. Ja ho havia dit anteriorment, intentem anar amb mínims per no exposar-nos massa en aquesta possibilitat d'infecció. Llavors, anem sortint amb els efectius necessaris, però sense omplir massa els torns de treball amb agents que, tot i ser necessaris, no siguin imprescindibles per evitar aquest contagi massiu entre la plantilla. Tornem a fer la crida que no vinguin a la segona residència, sisplau, perquè com elles anem molt bé amb el tema dels infectats o dels perjudicats. Això no vol dir que ens ho portin de fora, però cadascú a casa seva. Ja tenim temps, com sempre diem, ja tenim temps de celebrar-ho, d'estar junts i de... Bé, com apuntava l'alcaldessa, és molt difícil determinar si hi ha hagut un incompliment o no. Nosaltres quan detectem, i sí que és cert que anem a zones de segones residències i detectem un augment de vehicles estacionats a via pública, inclús de vivendes que es veuen que estan habitades, que abans no estaven. Això no ho podem negar. No podem negar que hi ha moltes residències o moltes segones residències que ara estan ocupades i que abans no ho estaven. Quan van arribar? Doncs crec que ha sigut una cosa bastant gradual. No han vingut tots de cop, han anat venint. Suposo que tenen les seves circumstàncies particulars, no? Si havien de treballar, si no, si tenien amb qui deixar els nens o coses ja més necessitats familiars que els permetessin venir a les seves segones residències. Sí que és cert, tornem a repetir, la majoria de les sancions són imposades a persones que tenen el domicili a Quercuelles i al final hem de quedar-nos amb això. Ara ja estan aquí, no sé quan han arribat, és impossible saber segurament, però si estan aquí i compleixen amb les restriccions que estan fixades, doncs no podem fer una altra cosa més que permetre que estiguin aquí, que quedin confinades als seus domicilis i que només surtin a via pública per fer aquelles coses que es poden fer, ni més ni menys. Pel que fa al control, doncs abans s'apuntava, també ho deia l'alcaldessa, hem realitzat molts talls de trànsit, hem intentat tallar les circulacions, punts estratègics per permetre que els controls policials es duguin a terme a un o dos punts concrets d'entrada en aquesta zona de platja i per evitar això que hi hagi molts d'espais o vies per les que es pugui accedir, intentant minimitzar els riscos i focalitzar els nostres controls policials en un o dos punts concrets d'entrada al municipi. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. La propera.